que era la meva vocació, ja ho tenia ben clar, des que era nina me feia il·lusió ser infermera, era la meva vocació i ha estat sempre. Le fui a dar la primera inyección, tocaba volver al día siguiente. Cuando volví me la encontré casi que lloraba porque había pasado el médico y la había regañado un montón. Le había preguntado, ¿qué mon llevé? Y ella le decía, no, ve la enfermera porque la tengo que ir de van. Ah, muy mal, muy mal, muy mal. Tenía que haber llamado a las monjas. La meva motivació va ser que vaig veure que feia falta donar una mà. I una de les quals, el doctor Carretero, m'hi va induir, perquè jo no havia posat en diccions. I un dia ell vengué i me va dir, la jove jo vull que em posi, perquè fa falta córrer pel poble. I ell me va induir en això. Ell me va ensenyar a posar la primera indicció. Vaig fer les pràctiques amb una tal Sor Maria de Can Sales de Pollença. La primera indicció li vaig posar a ella i el metge estava davant. Després d'això, quan ell me va veure, diu ara, quan vingui una necessitat, jo vendré i tu podràs actuar. I d'aquí ja van seguir moltes coses. Jo sempre la part aquesta de medicina m'agradava. I hi havia de fer qualque cosa i vaig decidir i vaig anar a estudiar 2 anys a Palma. I en el mateix temps vaig fer feina també a l'Hospital de Planes, a la clínica Planes vaig fer feina. I m'agrada la part aquesta de medicina. Teníem molta de gent, moltes cartilles hi havia, i teníem Pollença, Port de Pollença, Cala Sant Vicent i fins a Formentor, tot el terme municipal de Pollença. Un médico que es Andreu Vidal, que trabaja con extranjeros y quizás por ahí te puedas ver y habla con él. Y entonces me voy, hablo con él y al día siguiente me llama y me dice, mira, hay un matrimonio americano que no tiene hijos, pero tienen una perrita que la quieren muchísimo, es muy viejita la perra, está enferma y ellos mañana se van a Palma y tendrías que ir tú, porque me ha preguntado que si encontraba a alguien, yo le he dicho que vendrá una enfermera. Oh, encantada que ahora voy, se hacían un chalet estos americanos, pero mientras vivían en Pollença, me da la calle y el número, dije, tendrías que estar allí a las 9:30, yo estuve a las 9:15, los saludé, vi a la perrita que se llamaba Sisi, y que estaba muy malita, y desde ahí empecé a introducirme con los perritos de los extranjeros. Entonces, ya sabéis que en el 56 no había material desechable, había que hervir todo. Tenía un bolso para los perritos y un bolso todo estéril por si me llamaba alguien. Hi ha hagut moments que venien a cercar, sobretot en l'estiu, perquè anéssim per urgències, que hi havia molt de turisme. I qualque vegada dins una barca i tot. I amb això, qui enviaven a Leonor. Vull dir, era molt diferent. Les indiccions, per exemple, parlant d'indiccions, era primordial, era el més eficaç de la medicina, cosa que ara ha canviat per complet. Era una part molt esclava perquè havies d'anar a les cases, te cridaven a qualsevol hora, a la nit també te cridaven. Era un servici que feies completament al poble, a la gent del poble, perquè ara és completament diferent, perquè ara tu t'has de moure per anar a posar-te una indicció, entonces antes te cridaven i tot tu hi anaves per als hotels, anaves per als xalets,
Bueno, les addiccions era una cosa que en aquell temps era primordial per la salut. La meva predina va decidir ser com ara en aquella època perquè la seva sogra ho era. Entonces se'n va anar a Cadis, que ja t'indica que era una dona molt avançada en aquella època, perquè voler sortir de la illa per anar a Cadis i formar-se en com ara era una aventura. Se me va adjudicar la constitulada com ara perquè no hi havia com ara. Hi havia una com ara i se'n va anar i me'n van donar. I bueno, en el pas no, perquè anava a atendre les parteres i quan les trobava a punt se n'anaven cap a l'Hondureta. Sanitariamente, Pollensa estaba muy bien cubierto, porque había 8 médicos en activo, más luego 2 más, que más tarde se vino a Autonel en el 59, y el médico Cifre, que se licenció en ginecología, pues ya eran 10 médicos en Pollensa. Mos toquen a tope, a la Creu Roja. Quan jo vaig sentir el timbre, dic, això és la Creu Roja, vaig partir escapada. Quan hi vaig anar, me vaig trobar tot d'un senyor que m'entraven i ho vàrem allargar damunt la camilla. Aquest senyor anava ple de pelades per tot. I era un alpinista. Aquest alpinista era estranger, resident a Palma, i ja xerrava a Ximporrat. Bueno, el primer que vaig fer jo va ser cridar en el metge. Doctor, tenim una situació així. I em diu, sap com ho has de fer? Fes les primeres atencions. I què vaig fer? El que ell m'havia ensenyat. Agafar aigua bullida teba en sabó. Ben ensabonat i llevar-li tot lo negre que duia de per la muntanya. Després la vaig procurar, quan va estar ben net, aigua i sabó i un pot de llixivet, li vaig fer tot això net. Quan ho vaig tenir net, vaig agafar l'aigua oxigenada, que el va suavitzar. Aquell senyor m'ha donat una abraçada molt forta i ja vaig tenir el metge que havia arribat de nosaltres. Les addiccions en aquell temps se bollien. S'agafaven unes catsetetes i se bollien davant un malalt. Cada addicció s'havia de bollir amb aigua, amb una espècie de catseteta i la xiringa de dins i l'agulla. Llavors va venir un potet que tampoc no eren massa estèril, perquè la cosa així com són, estava ple d'agulles i la xiringa enmig. Tapaves i ho tenc que tu eres d'un puesto a l'altre, allò s'esterilitzava, que en realitat no s'esterilitzava massa bé, però vamos. I després aquest teva sí que bollies, tenies un bollidors elèctrics, com una capsa de metal, i tu bollies les xiringues, perquè de tirar desitjable hi havia molt poca cosa. Varen reivindicar davant la Seguretat Social que en fes la corresponent dotació d'un local i del material. Ho aconseguirem. Se'ls va concedir un espai a la residència de Sant Domingo, on començaren a realitzar extracció de mostres de sang. Ella va ser una figura molt important pel poble, inclús molt moderna, va ajudar molt a les dones d'aquella època, perquè en una època que no hi havia informació a nivell sexual ni informació de cap tipus, ella donava classes de sexualitat de forma indirecta, sempre guiava a les dones a dir-li, tu pots arribar fins aquí o no pots arribar fins allà, o vigila i el que pots esperar és això, o si no te ve això pots esperar l'altre. Inclús va ajudar a molta gent, que jo sí que soc conscient d'això, d'anar a passejar pel poble i que constantment a ma mare l'aturaven, donant-li les gràcies del que havia fet la meva predina per elles.